I al Palmar, una delegació de l'alta cuina xinesa està descobrint el millor de la gastronomia tradicional valenciana. Àngel Hernández, es tracta de conquerir el seu paladar perquè promocionen la nostra comunitat al seu país. Així és, són 13 xefs de primera línia de lo milloret que hi ha a la Xina. Han vingut fins ací, fins al Palmar, per a provar, per a sopar paella, però sobretot per a posar-se el davantal i aprendre a fer-la de la mà dels cuiners del restaurant Mateu d'ací del Palmar. Es tracta de 2 paelles de pollastre sense conill i 2 més de marisc, o millor dit, del senyoret, perquè el marisc està tot pelat. No es tracta exactament d'exportar la paella, perquè per als xinesos l'arròs està un poc cru i un punt passat de sal. Daniel Li, ¿de qué se trata exactamente? Estamos aquí para sentir el sitio de origen de la paella y sentir y llevar lo que es la esencia de la gastronomía valenciana. Quiere decir, no vamos a llevar la paella en sí, sino vamos a llevar el corazón, ¿no? Sentir el ambiente de esta comida para China. I per emportar-se el cor, com dia Daniel, el que primer han fet és un passeig en barca pel llac de l'Albufera per a descobrir tots els seus encants. Per cert que el turisme a la ciutat de València que ve de la Xina s'ha duplicat en el que portem d'any. I demà la ruta gastronòmica per la comunitat continua. Fiquen rumb al sud, cap a Dénia, al restaurant de Quique da Costa, de la cuina tradicional a la cuina més moderna. Gràcies, Àngel, i bon profit. Bé, i avui ha nascut precisament a Dénia el nadó més gran d'Espanya per part natural.